Els treballs per reduir el lliscament del paviment de la plaça d'Octavià han arrencat aquesta setmana. Es tracta d'una prova pilot que consisteix en aplicar un tractament líquid en algunes zones de la plaça per comprovar la seva eficàcia. Els primers trams en què s'ha aplicat ha estat a la terrassa del restaurant Mono, l'antic Masson, i es preveu que s'extengui per les zones que rodegen la plaça fins a l'accés pel carrer Major. Són molts els ecoguatencs que han patit alguna vegada alguna caiguda o relliscada a la plaça d'Octavià, sobretot en dies de pluja. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha decidit aplicar aquest tractament que, si resulta eficaç, s'aplicarà a la totalitat de la plaça. Els treballs havien d'haver començat a finals d'aquest mes d'octubre, però a causa de la pluja, aquests s'han programat durant aquesta setmana. El tractament químic s'aplicarà a una superfície de gairebé 700 metres quadrats i tindrà un pressupost total de més de 6.000 euros.